La número 2, com ja vam fer públic, és la Blanca Suquet, advocada, 58 anys, amb ganes també de treballar pel municipi. El número 3 és en Josep Santamaria, ha estat regidor, ha estat també treballador de la Vinque, ha estat també en una agència d'assegurances i també ha estat president del Club Esportiu de Bàsquet. Per tant, al final són persones que poden aportar moltíssim. El número 4 tenim la Mercè Pons, mestra d'escola i, per tant, i també de l'equip directiu, que pot aportar aquesta visió de la cultura i l'ensenyament com a eixos vertebradors de la legislatura. També tenim de número 5 en Rafael Pasqual, arquitecte, ara aviat es jubila i per tant tindrà disponibilitat per poder-se dedicar a l'Ajuntament i també des d'aquesta vessant de tots els projectes que nosaltres tenim doncs podrà fer una molt bona feina. Després tenim també de número 6 en Marc Lemonche, que treballa en una empresa com a encarregat de la compra de material i per tant estem convençuts que també són persones que poden aportar perquè tenen aquell coneixement necessari per poder liderar el nostre Ajuntament.